L'associació animalista Libera i la Fundació Franz Weber han revelat les imatges de les instal·lacions interiors situades al subsòl del Zoo de Barcelona davant els mitjans de comunicació. En aquestes imatges es pot comprovar que l'engabiament dels animals del zoo, si és terrible en la part que s'exposa al públic, és una autèntica presó en la zona que no es mostra ni s'ha permès visitar per especialistes científics com la doctora Joyce Poole a petició de Libera. Aquesta zona de masmorres és la que acull els animals que malviuen al zoo durant la major part del dia, superant fins i tot les 15 hores de reclusió en elles. Les gàbies situades al subsòl són fredes, humides, fosques i presenten com a zones per al descans algunes estructures metàl·liques corroïdes per l'òxid que pretenen ser lliteres. Els animals romanen en aquests soterranis la major part de la seva vida. Això és així perquè només surten a les instal·lacions exteriors quan el zoo està obert al públic, encara que alguns animals poden ser exhibits només a la tarda o al matí. Fins i tot n'hi ha que no surten mai, i altres individus els quals van alternant per a sortir a l'exterior. A l'hivern, els animals passen tancats al soterrani unes 17 hores, amb l'horari d'estiu, el mínim d'hores en les quals són tancats en aquests soterranis és de 15. Hay que conocer que los animales exhibidos en el Zoo de Barcelona no viven en esas instalaciones exteriores. Esas instalaciones exteriores es el lugar donde los ponen cuando el zoo está abierto al público. Una vez el zoo cierra en invierno a las 5 de la tarde, en primavera a las 7, en verano a las 8, el resto de horas los animales se lo pasan encerrados en el sótano. Que existe en el sol, que son las verdaderas instalaciones interiores que de una forma, no sé catalogarla, no sé clasificar el por qué se los llama a estos sitios donde guardan a los animales, que son nada más que un depósito en un sótano, se los llama peyorativamente dormitorios, ¿no? Alguns dels animals que han estat filmats en aquestes gàbies del soterrani mai han estat vistos a l'exterior i es desconeix si encara segueixen en vida. En les imatges que han arribat a les mans de Libera en un sobre anònim es pot observar l'existència d'una cria de tapir amb un problema a un dels ulls al qual mai s'ha vist a l'aire lliure, pel que segurament mai haurà vist la llum del sol i de la qual es desconeix si encara segueix en vida. També s'observa un jaguar sec, que mostra estrès als estímuls auditius i que tampoc ha estat vist a l'exterior, i un os que resisteix a entrar al soterrani a pesar de l'hàbit forçat a residir la major part de la seva vida allí. Que l'animal se resiste a entrar, a pesar de que és el lugar donde todos los días entra, o sea, nunca llegan a habituarse a vivir en estas condiciones que, como vemos, son prácticamente medievales. També s'observa com es molesta els ossos amb pals o escombres perquè els dopen amb diazepam i tracten d'espavilar-los una mica abans que surtin a l'exhibició exterior, encara que presenten símptomes clars d'estar patint les conseqüències d'aquest estat de drogoaddicció per la gran quantitat d'escuma que surt per la seva boca, els moviments maldestres i la no reacció a aquests estímuls. Les girafes són ficades en gàbies en les quals no poden pràcticament moure's i a les quals, a pesar de l'hàbit que haurien de tenir pel temps que duen tancades en captivitat, es neguen repetidament a entrar. Es habitual que las jirafas tengan que obligarlas a entrar utilizando unas largas cañas con las que las van golpeando para que entren definitivamente. Les imatges obtingudes mostren a hienes dormint en gàbies com les que es poden veure en les gosseres, els antics dormitoris de les elefantes que encara no s'han clausurat, mandrills i diversos primats en gàbies llardoses i absolutament inadequades que incomplirien qualsevol mesura de salubritat si fossin revisades per experts científics i no es basessin exclusivament en l'assessorament de l'Associació Europea de Zoos i Aquaris, de la qual fins i tot es pot llegir a la seva pàgina web alguns protocols per mantenir els animals drogats per a poder ser exposats al públic o per ser habituats a la reclusió amb d'altres animals. Mentre això passa lluny de les mirades dels visitants, el zoo i l'Ajuntament intenten manipular l'opinió pública parlant de naturalitzar les instal·lacions exteriors, posant decoració de cartró, pedra i plàstic, quan a través d'aquestes imatges es pot comprovar que la veritable situació dels animals captius allí està molt lluny de qualsevol concepte que sigui natural per a ells.
Igualment, l'únic concepte d'educació o pedagogia possible que fa el zoo és el de ser expert en intentar ocultar que els animals no poden viure aquesta captivitat pel mer fet de ser productes d'exhibició per a un suposat prestigi de Barcelona que es va declarar ciutat amiga dels animals el 2004. El cost de la decoració dels espais exteriors s'elevarà, segons els representants de l'Ajuntament, a 25 milions d'euros. Hoy anuncian una reforma que costaría 25 millones de euros, que no sabemos cómo las van a conseguir, para hacer unas mejoras en las instalaciones exteriores de los animales, y quiero subrayar esto, que son mejoras en las instalaciones exteriores solamente, tal como las ha presentado en una galería de renders la señora Sonia Recasens y el alcalde Xavier Trias en la última conferencia de premsa que dieron en el Zoo de Barcelona. Les imatges captades al subsol mostren que el Zoo de Barcelona, igual que la resta dels zoos, és un altre negoci fraudulent d'ús i maltractament dels animals, mentre que oculta la veritat als que porten els seus diners a les taquilles, com ara que alguns dels animals exhibits van ser capturats en llibertat. Son muchos animales los que aún a día de hoy son capturados de la naturaleza para ser exhibidos en zoológicos. Una noticia que tengo para darles, que el zoo no sé si se las habrá comunicado, es que esta semana llegará la elefanta Bully desde el zoo de Biopark. Y Bully también es otra elefanta nacida en estado salvaje hace 27 años y capturada de su vida salvaje desde muy pequeña. Des de l'Ibera i la Fundació Franz Weber presentaran la denúncia corresponent davant de la Comissió del Medi Ambient del Parlament Europeu a Brussel·les i demanen la dimissió del director del zoo, Miquel Trapat, i del cap de veterinaris, Hugo Fernández, conegut en el món dels defensors dels drets animals, per afirmar que els animals no humans no senten emocions. Como miembros del movimiento por los derechos de los animales, lógicamente estamos en contra de cualquier uso de los animales para cualquier tipo de fines. En el caso de los zoológicos, cuando además ya se han podido comprobar a través de diversas denuncias, casos de mala praxis, casos de muertes de animales en situaciones dudosas, como ha sido el caso de la foca, casos de negligencia como la muerte del tigre Barús ahogado el año pasado, y ahora estas instalaciones subterráneas que tiene el Zoo de Barcelona en la ciudad, es por lo cual exigimos un cambio urgente en la dirección del Zoológico de Barcelona. Exigimos que se reemplace de una vez la figura del señor Miguel Trepat, que es el director del Zoo de Barcelona en este momento. Como ya venimos denunciando desde el año 2007, es la primera vez que el Zoo de Barcelona es dirigido por una persona que no tiene formación en animales. Es la primera vez que el Zoo de Barcelona está dirigido por alguien que no es ni biólogo, ni veterinario, ni etólogo, ni tiene ningún... Es un abogado, o sea, con todos mis respetos hacia su persona como abogado, pero creemos que no es la persona que pueda tomar las mejores decisiones para los animales, que es lo que deberían hacer, no tomar las mejores decisiones para los visitantes, sino para los animales. A la vez también pedimos que sea relevado de su cargo el veterinario jefe del Zoo de Barcelona, el señor Hugo Fernández. El señor Hugo Fernández, quien ha declarado ya en la prensa alguna vez que los animales no tienen emociones, borrando así de un plumazo y tirando por la borda todos los estudios y trabajos del etólogo Jordi Sabaté i Pi, del que el Zoo de Barcelona se lucra utilizando su nombre para dar las becas Copitos de Nieve y concursos de fotos para niños, utilizando el nombre de Jordi Sabaté i Pi, que era una persona contraria a la existencia de zoológicos y de circos. Por lo tanto, pedimos el relevamiento del director jefe, del veterinario jefe del Zoo de Barcelona, y que sea reemplazado por otro veterinario que tenga el suficiente conocimiento científico, pero también etológico de los animales, y que conozca que los animales no solamente tienen emociones, sino que además son merecedores de todo nuestro respeto.